És molt fàcil pensar i dir que no podem fer res per evitar-ho, que la culpa és dels altres. És molt fàcil dir que la culpa és dels polítics que no fan res, de la indústria, de les grans empreses, de les guerres. Però això no és veritat, sí podem fer. Podem estalviar energia i, per tant, disminuir la nostra empremta de carboni. Evitar entre tots que milions de tones de diòxid de carboni acaben parant a l'atmosfera, produint l'efecte hivernacle que causa el canvi climàtic. Andrea, avui sopa el pollastre, tu en vols? Si se t'ocorre agafar això, millor sopem una altra cosa avui. Què dius, per què? En comptes de tirar el microones, deixa-ho tota la nit al frigorífic i així estalviaràs energia. Paula, he d'anar a explorar un moment, ara vinc. Val. Andrea, que per favor, vas a anar a les escures, però l'únic que fas és pedre aigua que podeu estar estalviant per altres coses. Té raó, Paula, gràcies pel consell. Millor ens abonem tot primer i després repassem amb aigua. Encendeu la llum, no? Que està molt fosc. Si cal, per als les persianes, que fa un diabolíssim, és estar ben llum. Ah, és veritat, el robot és el sol. Què fas? Què fas? Què passa? Vaig a dutxar-me i estic esperant que l'aigua es calce. Mira, primer posem el punt per la seta abans de donar-li. Després esperes fins que l'aigua escalfi. Al final, quan l'aigua arriba a estar calenta, retirem el poal i l'aigua l'aprofitarem després per a regar o per a altres coses. Et passeixo quan anem a robar la secadora amb el sol que fa? Claro, així n'estalvia temps. I energia, vaig fora a estendre la roba, vine i veuràs que ràpid s'aixuga. Tenies raó, es seca superràpid i a més estalvies energia.